Els drets dels treballadors estan en perill. Afortunadament anem a llocs de gegantes, com els de Beatriu Cardona, portaveu d'Intersindical Valenciana. Avui, a la cimera. Benvinguts! Ei, què passa? No, home, no. Beatriu Cardona, bon dia. Josep Barberà, bon dia. Moltes gràcies per, per estar a l'experiment. És la segona persona que entrevistem a la cimera. Soc Arra de Cocentaina, docent, feminista, sindicalista, i que fa mesos, ara abans fora de càmera ho parlàvem, no? Vas agarrar el relleu de Vicent Mauri com a portaveu d'Intersindical. Dius una cosa en el Congrés, no? I ho has dit alguna vegada més a posteriori, que és vull que Intersindical sigui el sindicat de referència valencià. Doncs mira, quan vaig dir això en una entrevista, que veig que t'has llegit ahir, va haver una persona a les xarxes que em va dir ja ho sou, el sindicat valencià de referència. I clar, i això ve un poc enllaçat també en el que comentava abans, no? La feina que porta fent Intersindical Valenciana és tan gran que, a pesar que igual numèricament no tenim les mateixes persones delegades o la mateixa afiliació que altres organitzacions, sí que hem aconseguit ser el sindicat valencià. O sigui, tu penses, vale, quin és el sindicat valencià? I no te diuen altres sigles, la gent te diu la Intersindical Valenciana. Nosaltres, les nostres arrels estan ací. El nostre poble és aquest. Vull dir, som un sindicat, tu ho has dit molt bé, de país. El nostre país és el país valencià. Per desgràcia, a voltes ens toca anar a Madrid a protestar, com fa no molt, però nosaltres no volem que les polítiques nostres es decidisquen allà en un despatx a Madrid. I això afecta també directament les relacions laborals. Vull dir, nosaltres pensem de manera global, vivim en un món on el capital no té cap frontera, les discriminacions no tenen cap frontera, però nosaltres les patim d'una manera pròpia, d'una manera nostra, i hem de treballar i hem de construir les eines per poder-les combatre també des de nosaltres, tenint eixa, estan autocentrades. Clar. N'hi ha una cosa que jo no sé si la gent l'acaba d'entendre, que és que quan parlem d'organitzacions nacionals, al mateix temps estem parlant d'internacionalisme, perquè que estiguem, en el vostre cas o en el nostre cas, autocentrats en el País Valencià no significa que no compartim lluites amb la gent d'Astúries, amb la gent d'Andalusia, però també amb la gent d'Alemanya o a la gent de qualsevol lloc del món. Efectivament, de Palestina, vull dir, del Sàhara, sense cap problema. És més, és que jo no entenc l'internacionalisme sense fer-ho des de la meva nació. Perquè jo, per a ser solidària, he de saber també com està el meu país, he de ser solidària amb el meu país i amb altres països. Això em favora com puc contribuir des d'ací, des d'este país petit, amb totes les imperfeccions que té, com puc contribuir a altres lluites i el que també és molt important, que a voltes se'ns oblida, com altres lluites de països encara més petits o amb pitjors condicions que nosaltres ens poden ensenyar també. Hi ha hagut una sèrie de relleus, també relleus, canvis, gent que s'ha sumat en moltes organitzacions, no? I estic pensant, per exemple, tu ara en Intersindical, Anna Olivera al front d'Acció Cultural, Zaia, que diu davant de Decidim, Anna Garcia en comissions, la mateixa Maria Pérez, la nostra secretària general. Te dona la sensació, perquè això es pot veure de dues maneres diferents, no? Per un costat, un apoderament real de les dones que teniu espais ja de decisió i de responsabilitat molt importants, però per l'altra sempre queda el dubte o la temor de les quotes. Sí, que si som una quota, si som una façana, si som una manera de... O que el patriarcat dissimula una mica i és, mira, anem a fer veure què, no? Sí, ja ho diu el Gato Pardo, no? Cal canviar un poquet perquè no canvia res, no? Doncs jo penso que jo en això puc parlar-te del cas que més conec, que és el meu, val? En el meu cas no ha sigut una cosa que s'hagi decidit en novembre de fer. Això
portem molt de temps preparant-ho, jo porto molt de temps formant-me de la mà del nostre anterior portaveu, de la mà de totes les persones de la meva organització. Vull dir, no és una cosa que van decidir, no, és que hem de modernitzar-ho, per a modernitzar-ho anem a canviar una dona per un home, o al revés, no, anem a canviar un home per una dona. No. Diguem-ne, ha sigut com un relleu natural. I a més, és un pas que no només faig jo, sinó que totes les dones que m'han precedit en la meva organització han treballat perquè això fos possible. I no només en la meva organització, en moltes altres paral·leles, no? Que Maria siga secretària general d'Esquerra Republicana del País Valencià, això m'ajuda a mi, i que jo siga portaveu d'intersindical valenciana també l'ajuda a ella. Vull dir, són passos que no donem soles i que jo no le dono sola, perquè seria injust amb totes les dones que han treballat tant i fins i tot més que jo, i que no era el seu moment per ser-ho. I teniu totes en comú, i m'agradaria pensar que els homes que vos han precedit o que vos acompanyem o que estem en la lluita diària la tenim també, però aquesta cosa que hi ha en comú és el feminisme, que és molt transversal, perquè, i permet-me la botat, no? Però no és el mateix que estigues tu, o que estiga Maria, o que estiga en Oliver, que estiga Maria José Català. Vull dir... Per què no? Perquè n'hi ha un component feminista que implica això, no rentar la cara a res, senzillament dones vàlides, tal, però a més amb un valor extra. M'has donat l'exemple perfecte per dir quan som una quota i quan no som una quota. Quan no som una quota? Quan la manera d'organitzar-se, quan la manera de treballar, quan la ideologia de l'organització a la que pertanys fa veure que les dones hem de tindre la mateixa veu que els homes. Ahir no som una quota. Però, en canvi, en una organització que ideològicament està a anys llum del que és el feminisme o la igualtat, que propugna uns valors ja no tradicionals, sinó totalment reaccionaris, ahir sí que quan hi ha una dona és una quota. Quan veus tu o decidixes tu o et dones compte soc feminista? Perquè n'hi ha coses que igual no penses, saps? N'hi ha coses que no penses, de sobte te n'adones que dius, val, perquè jo estic ací, he dit una cosa, ningú m'ha fet cas, i en canvi l'ha dit 2 o 3 o 4 intervencions més darrere. Un home, i bé, resulta que tot el món, oh sí, i després el citen. Ai, com ha dit tal, com ha dit qual, i dic, ostres, que estic ací, que ho he dit jo abans, no? Dius, oh. O això en assemblees estudiantils, per exemple. T'estic parlant, clar, jo tinc 45 anys, vull dir, estic parlant d'aquelles, no? O quan vaig estudiar la carrera, jo vaig fer filologia anglesa, i arribes allí i més del 80% som dones. Què passa si? Vull dir, no sé, tenia un amic que era informàtic i li passava a l'inrevés, que tots eren homes. Què passa? Doncs totes les dones ens adonem que alguna cosa passa amb nosaltres. Però posar-li el nom de que allò que ens passa, aquesta llosa que tenim damunt, és patriarcat, i que el que hem de fer és afrontar un feminisme, això igual necessites que algú te ho expliqui, o necessites haver-ho vist. Quantes dones pararíem ara pel carrer i li diríem, eres feminista? No, jo no, però jo crec en la igualtat. I dic, aleshores sí que eres feminista, el que passa és que no saps el concepte, no? I jo li vaig posar aquest nom, tal qual, feminisme, gràcies a companyes d'este sindicat que van donar resposta a tot allò que jo ja havia percebut que em passava. Denominar-te feminista és un procés. No és una fi en si mateixa. Vull dir, n'hi ha persones que es posen l'etiqueta abans de practicar el feminisme. Quan és al revés, tu el practiques i al final dius, ostres, per tot això que he fet, acabo sent això. Resulta que és feminista. Canviem una mica de prisma, si vols. Sí. Reforma laboral. Sabia que em faries esta pregunta. És que crec que, al marge dels arguments més polítics, ara me'n vaig una mica a la part més sindical, costa d'entendre... Hi ha hagut un pressing extraordinari, Total. Per tots aquells que estàvem en contra, tant políticament com sindicalment. I continua havent-lo i continuarà. Que de fet no és que estiguérem en contra, sinó que estàvem a favor de molt més. Estàvem a favor de molt més, de derogar i de no blanquejar la reforma de Rajoy, que al final era això. Però els dos grans sindicats, Comissions i UGT,
jo els anomeno sistèmics perquè al final també són part del sistema. Què fem ahir? Vull dir, ha costat i encara costa trencar el bipartidisme a nivell estatal, no? Que de fet, a lo millor no és que l'haguem trencat, sinó que ara hi ha bipartidisme con coses. Sí. Però a nivell sindical pareix que també el sistema està fet per a que els majoritaris continuen sent majoritaris i arriben als acords que creguen convenients, no? I que tota la resta, igual que passa políticament en molts llocs, els radicals, els bojos, els utòpics i els no a tots. Quan dius, senyor, si fa 40 anys les banderes que aguantàvem eren les mateixes, és vostè qui les ha baixat, no som nosaltres, o fa 10. Fa 10. Què fem ahir? Perquè que ells hagin donat suport a la reforma laboral, igual que ho hagi fet Podem en aquest cas, blanqueja una cosa que haguera omplit els carrers de gent si ho haguera fet el Partit Popular. Total. Ha sigut una decepció molt gran. Més que res perquè, com comentava, no fa 40, fa 10 anys feien vagues en contra, conjuntes, de tot el moviment sindical en contra de la reforma laboral de Rajoy, que va empitjorar la reforma laboral de Zapatero, que tampoc va ser bona, vull dir. Són dos reformes laborals les que s'haurien d'haver derogat i no reformat, no? I ja has donat en el clau en una cosa, que és que què fem ara, no? Vull dir, la pregunta això és clau respondre-la, perquè és molt complicat, però és fonamental explicar des de posicions sossegades, raonades, què és allò que ha faltat en aquesta reforma laboral i que resulta tan perjudicial per la classe treballadora. Perquè hi ha alguna millora, això no se pot negar. Correcte. És una millora que, des del meu punt de vista, té més lletra xicoteta que altra cosa. El poquet que s'ha guanyat es pot contrarrestar fàcilment amb allò que ha continuat perdent-se. M'explique. No, és que s'ha acabat amb la temporalitat. Val. Perquè no van a poder-se fer contractes temporals, si no hi ha una justificació, etc. Val. Si tu tens tan barat acomiadar a una persona treballadora, quasi que t'és més barat fer-la fixa, i si després de 4 mesos ja no t'interessa, l'acomiades, pots intentar justificar fins i tot un comiat objectiu, i si no, el comiat improcedent, que és baratíssim, que Rajoy el va baratir grandíssim, doncs això s'abaratix i s'ha acabat. Vull dir, tot allò que és positiu, bé, resulta que sempre podrà ser utilitzat, no? Com allò que quan el detenen en les pel·lícules americanes, no? De tot allò que vostè pot guanyar podrà ser utilitzat en contra seva, perquè el que no ha fet aquesta reforma, el que no ha fet és derogar els aspectes més perjudicials de les reformes de Zapatero i de Rajoy. I quan tu li dones a la patronal l'arma tan gran del comiat barat, pràcticament a preu de saldo, quan tu li dones aquesta arma, aconsegueixes 2 coses. Primera, fer que els costos de producció de la mà d'obra estiguen per terra, però més preocupantment aconsegueixes una altra cosa, que en la classe treballadora interioritzem que sempre podem anar a pitjor, que sempre tinc l'amenaça que em despatxen. I això implica que jo, primer, exacte, que tinc por de perdre el treball, que tinc por d'acudir a una assemblea amb els companys i companyes, o d'iniciar mobilitzacions, i viure en por, i ho hem vist en la pandèmia, és el pitjor que es pot passar com a societat. I després, a banda d'aquesta por, el problema més gran que veig que tenim ara és que aquesta por, la nostra gent jove, la té tan interioritzada. La por, el desencís, la desesperança, els hem gravat a foc, li ho hem gravat a foc a la pell, i saben que estan vivint pitjor que nosaltres. Correcte. Vosaltres us en recordeu fa 15 anys, no? És que este és un mileurista, és que treballa en una fàbrica 8 hores, 5 dies a la setmana. Ostres, qui ho pillara? Ara, qui poguera? Vull dir, com ha canviat el paradigma? Doncs aquest paradigma ha canviat per les 2 reformes laborals, que la de Rajoy i la de Zapatero, i per les 2 reformes de les pensions també, que van haver. Vull dir, vam tindre 2010, reforma laboral, 2011, reforma de pensions, 2012, reforma laboral, 2013, reforma de pensions. En 4 anys
tot el nostre sistema de protecció de drets de les persones treballadores, de salvaguarda real de la negociació col·lectiva i del poder que tenim els sindicats de mobilitzar a la gent. I per altra banda, la seguretat de que després de tota la vida treballant vas a tindre una pensió digna, tot això en 4 anys es va desfer. I d'aquell moment fins ara no ens hem recuperat. I jo he viscut una època millor, tu has viscut una època millor, però la gent jove d'ara és l'única cosa que coneix, i coneix que estan pitjor i que les perspectives per millorar són quasi que impossibles. I això és un llegat que estem donant, que des del meu punt de vista és molt negatiu, és el pitjor que podem aplegar com a societat. Jo moltes voltes ho dic que jo quan dono classe, el meu objectiu no és ensenyar-los anglès només, sinó jo aspire a que l'alumne que tinc en l'aula siga millor que jo, en tot. Siga millor que jo en tot. I això, la nostra gent jove no l'hem cuidada. No l'hem cuidada. I després hi ha molta per això, gent adulta que critica, no? És que passen de tot, és que tal, i dic, home, en el panorama, per amor de Déu, com diria jo, no? M'ofeguen cubates, en el panorama que n'hi ha, vull dir, i a més, jo també soc de l'opinió que hem de reconèixer a la joventut mobilitzada, que n'hi ha molta més de la que la gent es pensa, hem de reconèixer que tenen molt més mèrit que tu o que jo, o que les persones de la nostra generació, perquè s'han criat en un ambient en el que estem dient, no és que no vas a jubilar-te mai, és que no vas a poder tenir un treball fix, vull dir, i eixe marc mental neoliberal que s'està treballant en tant de temps s'hauria d'haver derogat. És que fa molta por perquè, vaig dir des de la caiguda del mur de Berlín, però des de la Thatcher, des dels Chicago Boys... És que han après estos molt d'això. Tot el que s'ha generalitzat, que ha sigut rebentar els drets de la classe treballadora, també per un altre costat havies arribat a pensar, ara la socialdemocràcia, com a mínim, la socialdemocràcia o la resta de l'esquerra ho té molt bé, perquè pot dedicar-se a recuperar drets i a tindre un projecte. Per poc que facis, Però de repent, la socialdemocràcia i aledaños blanquegen a Thatcher, no? Jo l'altre dia ho ficava en un article, que quan a la Thatcher li preguntaven de què estava més contenta, diu, del Partit Laborista, perquè me'ls he comprat. Clar, de què estarà content ara la patronal de Yolanda Díaz? És que és molt greu i crec que és una falta d'oportunitat, perquè quan l'esquerra no sap o no vol, no sabria si no sap o si no vol, donar solucions, arriba a l'extrema dreta. I és on estem ara, perquè tota aquesta gent que no veu futur, que del sistema és una merda, que no tinc res a fer, pot acabar mobilitzada, com alguns acaben, perfecte, meravellós, però pot acabar en les fórmules màgiques de l'extrema dreta. No és que pot acabar, és que acaba. És que acaba. Ho estem veient ací i ho hem vist en altres països d'Europa. Mira en Polònia, mira en Itàlia, mira en Hongria, podem mirar fins i tot en Alemanya també, que està repuntant l'extrema dreta. En Grècia, on la tiraren i després torna a recuperar-se, vull dir, en Estats Units fins i tot, Trump era un exemple de feixisme governant. Vull dir, això ho estem veient i això passa, i això s'està fabricant. Ara, l'auge que tenim així de l'extrema dreta, diguem-ne que va amb efecte retardat respecte d'altres punts d'Europa, on ja porten temps patint-ho. I el problema és que si ja ens costa aprendre dels errors propis, tu imagina't els errors que fan els altres. Això ja és impossible. I efectivament, el neoliberalisme, amb aquesta desregulació i aquest foment de la individualitat front al grup o a la classe, tot això que està promocionant, això són llavoretes que plantes, no? I això al final acaba convertint-se en discursos populistes, entenent el populisme com només es pot entendre, que és el populisme de dretes que du al feixisme, i està fent que molta gent jove se senta apel·lada per un discurs també que des de l'esquerra igual tampoc ens sap fer bé, també hem de fer autocrítica, perquè igual expliquem les coses d'una manera massa complicada o intentem, no complicada, no vull dir que la gent jove no la pugui entendre, no ho pugui entendre, però vull dir, igual utilitzem un llenguatge que els resulta tan aliè que ni ens escolten.
És que l'extrema dreta pot explicar moltes coses en un tuit. Sí. Nosaltres necessitem d'un parell de capítols d'un llibre. Doncs, exacte. Doncs jo penso que també hem de poder, nosaltres hem de fer l'esforç d'apropar-nos en el llenguatge, no a l'extrema dreta, per suposat, sinó sí que poder en un tuit explicar les coses, perquè nosaltres no explicarem el mateix que l'extrema dreta. Nosaltres explicarem la veritat, explicarem la realitat del que passa, explicarem quins són els motius que fa que estem com estem. Nosaltres no direm mentides, i és igual ens fa falta un fil de Twitter, igual ens en fan falta dos, però no hem de caure tampoc ni en el desànim ni en el derrotisme. Quasi 2 legislatures de Botànic i és de veres que veníem d'on veníem. I això crec que ho hem de reconèixer i jo no me cansaré de repetir-ho que les primeres eleccions que el PP perd la Generalitat, nosaltres anàvem en coalició Esquerra Unida, ens quedem a les portes del 5%, però la sensació no deixava de ser agredolça. Agra perquè, escolta, no ha pogut ser, però dolça de ja està bé. Ja està bé, per fi els xorissos que se'n vagin a sa casa i per fi podem tindre una generació que crezca en un país mínimament normal, no? En algunes coses. Normal, no cal que sigui excels, però com a mínim normal. El que passa és que, i te ho diu ara el radical catalanista i totes aquestes coses, a mi no m'han dit mai això. Teníem esperances en moltes coses i no cal caure en els clàssics, però sí, perquè també el públic els espera, suposo, no? Ni TV3, ni llei d'igualtat lingüística, el requisit d'aquella manera, certes solucions que veiem des de l'esquerra doncs no s'han pres. Això també serà un perill, perquè és que aquells, els que estaven, no se n'han anat a casa. Hi ha una maquinària, el PP continua sent una maquinària de poder i de guanyar eleccions i, escolta, doncs ara no està. Però si despagues a la gent que havies il·lusionat, què para aquesta gent? Doncs mira, una persona em deia, però és que si no recolzem tot el que fa el govern de coalició a l'Estat o el Botànic, estarem fomentant o contribuint a que governe la dreta. Això a la gent d'Intersindical Valenciana ens ho han dit des del principi, no? Quan jo el que penso és el que acabes d'exposar. La gent votant dels partits del Botànic no votarà els partits del Botànic si no fan les polítiques que van dir que farien. Vull dir, no és per dir, no, has d'alabar tot el que fan, jo ho sent. Tu has de dir a totes les persones, o sigui, a amics i enemics, els has de dir la teva opinió, has de dir el que tu penses. I si ho tirem a la meva organització, la Intersindical Valenciana, nosaltres som un sindicat. Nosaltres tenim un ideari. Nosaltres ens presentem a eleccions, en centres de treball, en sectors. Nosaltres tenim un programa electoral i nosaltres hem de reivindicar-ho. Nosaltres tenim assemblees, la gent decideix. Nosaltres hem de lluitar per el que diu la gent. Governe qui governe. I és possible que hi ha voltes que és molt fàcil contestar perquè governa algú que està a les teues antípodes, però precisament quan governa algú que no està lluny de tu, és més difícil protestar encara. I te sents també més jutjada de dir, no, és que no critico tant, que vindran els altres, i no, si venen els altres, no serà perquè jo vos hagi criticat, sinó perquè vos ha faltat fer el que esperàvem que féreu. Has esmentat temes cabdals, i a més que van ser també promeses electorals. TV3 i B3, i a punt, on està la reciprocitat, la llei d'igualtat lingüística. La de plurilingüisme. Sí, però jo ja quasi que ho vincularia, no? Totes aquelles lleis relacionades amb la llengua. I si actuem en por quan estem en les institucions, també venim al que comentàvem abans. Ho hem perdut tot. Si no se fan les polítiques que volem, perquè quan vinguen els altres o tombaran o mos ho recorreran, doncs no cal que governem. No cal que governem, perquè jo... Imagineu-vos que jo fos un partit polític, jo si governara jo voldria fer les meves polítiques. Si no, si vaig a fer les polítiques dels altres o si vaig a rebaixar les meves polítiques, si vaig a autocensurar-me per por
a la reacció dels altres, doncs jo crec que estaré fomentant, que has esmentat tu abans el terme, la desil·lusió entre la gent que me vota. Mirem què ha passat en Castella i Lleó també. Ha augmentat l'abstenció i les forces d'Esquerra han perdut vots. Per què? Perquè la gent que vota Esquerra tradicionalment no sol anar-se en altres opcions que no siguin Esquerra. Dins de l'Esquerra, com que hi ha un ventall més o menys ample, van repartint-se per ahí. I on se'n va aquesta gent que no troba ninguna alternativa? Se queden en casa. Vull dir, i si una cosa ens ha de caracteritzar a l'esquerra i a les persones verdaderament progressistes és que hem d'anar a votar en ganes i a més hem de convèncer algú, vine-te'n, votem, vota a qui vulguis de l'esquerra, però vine i vota. I això s'està perdent a escala, des de l'escala local fins a l'escala europea, perquè amb el desencís dels partits que ens agradaria que apretaren més quan governen, que feren més coses per les que hem votat que governen, i en la desafecció que amb Europa també, que veiem com si fos el nostre gran enemic a batir, doncs jo la veritat és que tinc, ja no por, pànic del que pugui passar en les properes eleccions. Perquè que tota la gent que poguera votar a l'esquerra es quedi en casa és una tragèdia, és una autèntica tragèdia. I també crec que, òbviament, la pandèmia no ha ajudat, No, en absolut. tot el contrari. Però s'han buidat els carrers i crec que això és un símptoma clar d'eixa desafecció. On està la gent als carrers? Ja no parlo de 9 d'octubre i 25 d'abril, No. Parlo de moltes reivindicacions de no sé si plantar cara és el terme, però ja m'entens, no? De dir al govern, més cap ací, estirem més cap ací. És que si no, al carrer sempre estan els altres. Sempre. Sempre estan els altres. I efectivament la pandèmia no ha ajudat, però este problema ve d'abans de la pandèmia. Ve d'abans de la pandèmia. Necessitaríem una hora més per a parlar-ne, no? Però jo penso que amb l'entrada en les institucions d'alguns partits que portaven la veu del carrer, diguem-ne que la veu del carrer s'ha apagat. No dic que hagin promocionat la desmobilització, ha sigut una cosa més natural, no? Com ja governen els meus, ja no cal que me mobilitze. Quan, efectivament, els carrers no els hem de perdre, perquè si no estàs en el carrer no poden haver millores de cap tipus en cap sector de la vida. I hem d'intentar això, avivar les brases que n'hi ha de la resta dels moviments socials. Sí, perquè ara que dius això, al contrari que en el moviment feminista, a mi me dona la sensació que el moviment valencianista, en el sentit nacionalment més conscient, s'ha difuminat. S'ha difuminat, per una banda, pel que deies, que estic completament d'acord, governen els meus i, per tant, a l'expectativa. El que passa és que quan tu anomenes govern del canvi a un govern que porta 7 anys, ja diu molt, no? No sé quina és sincerament ho dic, no sé quina és la solució, però trobo a faltar la nostra gent en molts més llocs dels que està. No només en les organitzacions, en les associacions, en els carrers, en les bandes de música. I probablement és una cosa que el valencianisme portem arrastrant des de la transició, que no hem sapigut entrar en molts llocs. Però a dia d'avui, els que estaven en molts llocs estan molt callats. Sí. Diguem-ne que igual no han sabut entrar a molts llocs, perquè jo penso que hem perdut molta cosa del teixit associatiu relacionat amb la cultura festiva, i per altra banda jo crec que d'altres llocs directament hem desertat. Sí, vam desertar del València, vam desertar les bandes de música, vam desertar de les falles, i és un error, perquè són 3 coses que poc o molt, i de quina manera aglutinen i vertebren el país. I sobretot quan hi ha un espai que està buit i tu no l'ocupes, no patisques que algú te l'ocuparà. Això l'ocupen sempre. Que és el perill, exacte, i ahir tornem al perill del feixisme i de l'auge de l'ultradreta que estem veient. Per això jo crec que només es pot combatre reforçant el teixit associatiu, reforçant-nos nosaltres, reforçant les nostres organitzacions, dins de les nostres organitzacions i entre nosaltres també. I donant exemple de com una altra manera de fer política en la P majúscula és possible, i no només possible, sinó que és absolutament necessària.
Beatriu, moltes gràcies per compartir esta estoneta. A tu. Ne compartirem també fora de càmera, segur, en mil i una reunions. Exacte. És que el veig a tu més que a molts familiars, ja t'ho dic. Jo li vaig dir l'altre dia al meu fill, li vaig dir, t'hauré de convertir en secció local per poder vindre a moure's més a sovint, perquè si no sempre estem treballant. Però bé, un plaer haver-te tingut avui així. Gràcies. A tu.